Realment ens trobem en aquests mateixos moments amb una situació molt alarmant. Moltes veïnes es troben en una situació de pressió molt forta perquè es veuen obligades a marxar del barri. És que directament se t'acaba el contracte, t'apugen el preu i diuen «Ah, és que si ara mateix no pots pagar el preu que teòricament hauries de pagar el Poble Sec, doncs te'n vas». Te'n vas i no pots trobar un altre pis al barri perquè estan tots els pisos pujant. Te'n vas i et deixes aquí mitja vida. Et deixes mitja vida, et deixes els teus amics, les teves relacions al barri. Si tens fills, l'escola dels nans, no? Vull dir, realment et trenquen la vida. I aquest conflicte que avui en dia la gent viu de manera individual és un conflicte que no és individual, és un conflicte col·lectiu, perquè no afecta a una, afecta a moltes. Una sola persona no té les eines o la capacitat per negociar davant d'una gran immobiliària, d'un gran propietari, d'un fons d'inversió internacional. Moltes creiem que ha arribat l'hora d'organitzar-nos i per una banda dir que el Poble Sec no es podrà seguir especulant impunement ni amb les llars, ni amb els locals, ni amb les nostres vides, perquè estan especulant amb les nostres vides. Llavors, anem a llegir ara els 5 punts, aviam què ens semblen a totes. Limitació dels preus del lloguer. 2. Renovació automàtica dels contractes de lloguer. 3. Ni un desnonament més. 4. Reducció dràstica dels allotjaments turístics. 5. L'habitatge no pot ser un negoci. Aprovem aquests 5 punts o no aprovem aquests 5 punts? Yeah! El barri ha parlat. El barri no està en venda, el barri es defensa. El barri no està en venda, el barri es defensa. El barri no està en venda, el barri es defensa. El barri es defensa. El barri es defensa. El barri es defensa. En el nostre barri, en els últims anys, ja són més de 1.000 les veïnes que han hagut de marxar. Per això, avui, hem sortit al carrer per organitzar-nos. Tenim aquí un sobre amb una carta que els hem escrit i que ara entrarem a donar-los. Hem organitzat aquesta campanya dels 5 punts per defensar el Poble Sec, més de 20 entitats del barri, entre elles la coordinadora d'entitats, Castellers, La Base, Associació Cúrcuma, l'Associació de Pares i Mares del Jacint Verdaguer, perquè entenem que és una emergència i que passa aquí de defensar les veïnes perquè s'estan fent fora del barri. L'especulació, la gentrificació, el turisme massiu, el que està fent finalment és que sigui invivible l'estar aquí, al Poble Sec. Campaïna! El que necessitem ara és plans de participació, que tant el consistori diu que farà plans de participació de les veïnes, que tinguin en compte quin model de barri volem, com volem viure en el barri, i no simplement que s'avanci i que després se'ns informe d'això, sinó que ens es faci partíceps. No? Que et farà maco el barri, però comences a preocupar-te que potser el barri serà molt maco, però no serà per tu, serà per nosaltres. Vindrà gent de fora, vindrà gent que tindrà més calés que nosaltres i es quedarà amb el barri. És el problema és aquest. L'emergència bàsica del barri és aturar la pujada dels lloguers, més equipaments públics i que la gent que queda desnonada del barri no la facin fora del Poble Sec, sinó que la reubiquen al barri. Si seguim com ara, no quedaran veïnes en el barri. O sigui, tindrem que anar a comprar el pa a una tenda de souvenirs.